la plaça s'anomenava Mercat de Cavalls I no va ser fins al segle XIX que va ser anomenada plaça de Wenceslao en honor a Wenceslao I de Bohèmia, considerat el patró de la República Txeca, de Bohèmia I de Slovàquia. Ell ens va explicar què era un robot I en què consistia programar un robot I com funcionaven les eines de programació que havíem de fer servir per programar el robot que vam fer servir per la maqueta. Jo soc la historiadora I vaig buscar informació sobre la plaça Wenceslao. Vaig ajudar a la mercatista a elaborar la maqueta I després vaig gravar la veu en off del vídeo que vam fer. Jo soc la maquetista I vaig dirigir el disseny de la maqueta I amb l'ajuda dels meus companys vam construir la plaça Wenceslao. Jo soc el productor que he sigut el que he gravat el vídeo I les hem fet les fotos. Hem fet el vídeo també per ensenyar-ho I he estat fent el seguiment de tot el que hem fet durant tota la setmana de fotos, vídeos I tot. I també un seguiment aquí amb la que hem fet. Bueno, I ara el que farem és veure el robot que l'hem programat perquè segueixi la línia blanca I vagi per tota la plaça de Wenceslao. Qui li vol donar? Guillem. Guillem. Això són fotos. Gràcies.